El Servei d'Informació de la Catedral de Barcelona avisava avui als visitants que al cor hi havia instal·lada la capella ardent del cardenal Ricard Maria Carles. Nombrosos feligresos hi han anat per acomiadar-se, així com persones pròximes, com les germanes que el van atendre els seus últims anys a la diòcesi de Barcelona. D'altres han vingut per agrair el seu gest d'obertura cap al moviment neocatecumenal. Y había una cierta resistencia a entrar en la catedral. Con él entramos antes en el Vaticano que en la catedral. I ell fue el primero que nos abrió la puerta. Entre les personalitats, l'alcalde de Barcelona, que hi havia tingut una estreta relació. Com a conseller de Sanitat, com a conseller de Presidència, la relació amb els hospitals i amb l'activitat social que feia el cardenal, no? I per tant, escolta'm, jo crec que és un homenatge de despedida que li fem. A les 8 del matí es tornarà a obrir la capella ardent fins a 2:15. Poc després s'oficiarà la missa exequial presidida pel cardenal Lluís Martínez Sistac. Cap al migdia, les despulles de Ricard Maria Carles es traslladaran a València, la seva ciutat natal, on finalitzarà el seu comiat terrenal. Àgata Estera, TV3, Barcelona.